los actos más populares y tradicionales en las fiestas de la ciudad. Incluso ha sido declarada fiesta de interés turístico provincial. Que s'hagi declarat la Xulla Festa d'Interès Turístic Provincial és una oportunitat més per a promocionar la nostra ciutat. Una noche de gran participación para los vecinos de la ciudad en la que se saca a la calle la carne, se asa y donde el allioli es fundamental. Esta trobada multitudinària, convidant a tots els veïns i veïnes de la ciutat i a les penyes a que vinguin a fer l'allioli així, ha sigut molt ben acollida ja des del primer any que la vam fer, que l'any passat va ser molt participada. A més, en aquest element solidari que en Vila-real sempre tenim, arreplegant sempre el donatiu, se dona el morter, se donen els ingredients, participa també la Fundació del Cercle de Vila-real i ens permetís, com dic, potenciar encara més i ficar en valor una de les nostres tradicions. Porcelanosa entrega el premi, Alberto Breva, directivo de Porcelanosa, replega el premi, el regidor de Turisme y Festes, Diego Mira, el presidente de la Junta de Festes, José Pascual Molás, y el presidente de la Comisión de Peñas de Vila-real, David García.